Vam decidir oferir berenars als nens als que donem reforç escolar perquè vam detectar que hi havia certes carències alimentàries. El que fem nosaltres és oferir entrepans, coques i altres tipus de menjar, sempre amb una dieta equilibrada, i el que hem detectat és que, realment pateixen, hi ha certes carències alimentàries. Per què detectem això? Doncs perquè molts cops els nens no volen un entrepà, sinó que prefereixen dos, i sempre doncs, volen repetir, no perquè s'ho mengin en el moment, sinó perquè ho donen a les seves famílies.